que el que ens ha de permetre és situar aquest pont en el millor espai possible, amb la millor integració possible a la zona nord de la ciutat. Per tant, un pas ferm, ara sí, perquè molts segur que també que ens escolten diran no, això va de debò, és un pas jurídic ferm amb aquesta licitació que tindrem els resultats i per tant ja aquest projecte a l'entorn d'aquí un any aproximadament, pel finals del 26, principis del 27, tindrem ja aquest estudi finalitzat. Sí que podem dir que tindrem aquest estudi al gener del 27, com a molt tard, i per tant a partir d'aquí ja venen la redacció de projectes constructius, noves licitacions i ja quan es va a la licitació final, que és la d'executar el projecte. Per tant, ara no us podem dir, el que sí que podem dir-vos amb tota seguretat és que a principis del 27 tindrem aquest estudi informatiu i aquest estudi d'impacte ambiental. En aquest sentit estem parlant d'una inversió aproximada d'uns 50 milions d'euros, d'un pont d'1 quilòmetre de longitud i que el que ens ha de permetre és cosir territorialment a Tortosa, també obrir-la en aquest sentit al riu en aquesta part. Això està vinculat en aquest model de ciutat que també estem des del govern municipal projectant de reordenar també i d'obrir Tortosa al riu des del mercat municipal fins a la zona del Temple, en una mirada clara de que el riu torni a ser protagonista, de que sigui un espai, que recuperem un espai de futur com a columna vertebral de Tortosa.